María, como he comprobado, pues es una eminencia en tot aquest tema i donar-te les gràcies per el que tu has dit, no? Per l'esforç que ha fet des de la Generalitat per aconseguir el tema del seguro, que molts no ho sabran, però esta temporada pintava molt mal, sobretot per les comissions xicotetes, per penyes, per barris, pintava molt malament, i gràcies per el treball de José María i de molta gent hem aconseguit que les condicions milloren en el tema assegurances i que la Generalitat cobrisca aquesta part dels costos sanitaris. Ara, a continuació, donaré la paraula a Emi. Ella, com ja he dit, és més de bou que jo. Sí, és una de les grans... Almenys molt més valenta, perquè volar això ja... És una de les grans aficionades d'este poble i, com he dit antes, ha sigut presidenta del Consell, sap la part anterior de la història d'Onda, sap el present, i ara li vull preguntar per el futur de la festa en Onda y por el futuro de la festa de Busa Correr. Hombre, el futuro yo lo veo bien. Sí. De momento yo veo la fiesta que está muy bien adelantada y sobre todo la seguridad. El único problema que tenemos es en la burocracia. Porque a la hora de que un animal, en un pueblo grande como Onda tenemos muchos toros y se nos estropea un animal a la hora de cargarlo no pasa nada. Pero en un pueblo pequeño se estropea el animal a la hora de cargarlo y ese pueblo se queda sin fiesta. Porque la música es muy importante, pero el toro creo que es lo que más nos atrae a los pueblos pequeños. Onda, ya digo que Onda tiene muchos toros y cualquier toro te lo puede sustituir, pero Tales, yo estoy mucho ahí en Tales y claro, en Tales mismo, si el toro se estropea a la hora de cargarlo, se queda sin fiesta. Ahora tiene la oportunidad de... Pues eso estoy diciendo, que se lo apunte y la burocracia la vamos cortando. Bueno, jo crec que es deve de ser l'administració, qualsevol administració, és molt exigent a l'hora de complimentar els permisos i, en aquest cas, la possibilitat de substituir un animal quan ha tingut un accident o qualsevol circumstància que pugui passar, i la substitució. Fonamentalment, els problemes no és posar un bou i posar un altre. El problema és que tenim que garantir la matrícula, els documents, d'aquest bou, de quin ramat ve i per què ve, perquè ja vos he dit al principi que ja els bous, com els humans, transmeten malalties. Probablement aquesta és una de les exigències que tenim que contemplar. Però jo ho vaig dir, perquè no era la primera que m'ho dic, se nota que saps molt més de bous que jo, que necessitem fer una reducció en l'exigència administrativa. I ahir jo me compromet, se comprometem en fer una trobada ara quan la festa l'any, que és quan dins un poc l'organització de les festes, i a la Comissió d'Assumptes Taurins reduir tota l'exigència documental que probablement fa moltes vegades inviable que tinguem que se pugui fer la festa. Té raó, no és la primera persona que m'ho diu, però és de veure que fonamentalment els ajuntaments xicotets tenen més problemàtica a l'hora de transferència. Doncs jo crec que tenim que tenir uns mecanismes per si això passa, que garantir que se va fer festa i poder-lo transportar d'algun lloc en la Comunitat Valenciana, que ho sap, tenim cebaderos o llocs on podem tindre i portar-los efectivament a fer-lo. Jo me compromet perquè no era la primera persona i probablement els ajuntaments més menuts són els organitzadors el que ens diuen que tinguem una possibilitat per a poder-lo continuar. Si no és que te convidaré a que vinguis a la comissió i ens cantes aquí la gallina. Aniré, Sí, ja t'he dit jo que vindràs segur. Bueno, seguim parlant un poc. Com a secretària també de l'Associació de Carafals, el que hem parlat del tema de seguretat de recintes taurins és una part fonamental de la festa. Tu, com a secretària d'aquesta associació i com a aficionada en general, com veus el tema en fira? Què milloraries, què se faria en alguna proposta este any de l'Associació de Carafals? a ver, yo llevo muchos años haciendo una propuesta, los dos primeros barrotes de los Carafales en Feria de Onda, si te pillan una esquina, el primero está tapado siempre. Pero cuando estás en medio, esos barrotes no se tapan. Y siempre hay alguien que se pone entre Carafal y Carafal y el que entra no puede entrar.
Y entonces yo siempre he pedido que todos los calafales se tapen los 2 primeros barrotes. Es un tema de seguridad, más que otra cosa. Y después, a ver, en los laterales, en uno de los calafales, que uno de los barrotes que no lo ponga. Porque cuando coinciden que no van bien los barrotes, tú no puedes, si pasa algo, tú no puedes evacuar a nadie. Sobre todo si te pilla con